Mataró. La capital del Maresme té de tot, sobretot pel seu patrimoni artístic i cultural. Un dels llocs per on més transiten els mataronins és per la seva riera i que ens porta fins a Plaça Santana. I en el seu recorregut hi veiem edificis històrics de la ciutat que mostren la seva riquesa cultural. La Casa Coll i Regàs, un edifici modernista d'un fabricant tèxtil mataroní construïda el 1898 per Puig i Cadafalch. I just davant hi trobem Cal Arenes, el centre d'art del Museu de Mataró, que va néixer del llegat de Jordi Arenas i Clavell, que servia per difondre l'activitat artística de la pròpia ciutat. I si parlem de modernisme, aquí també trobem el primer edifici que va construir Antoni Gaudí. I per tant, sense aquesta cooperativa obrera mataronense, els seus edificis posteriors no haguessin estat igual. Actualment és un dels fons més representatius de l'art català de la segona meitat del segle XX. Mataró i Catalunya no s'entendrien sense un mataroní, Miquel Biada. El seu somni, un cop tornat a Cuba, es va fer realitat el 18 d'octubre del 1848. I el seu somni no podria ser un altre que construir la primera línia de tren d'Espanya entre Barcelona i la seva ciutat, que va permetre reduir el temps d'entre Mataró i Barcelona de 5 hores a només una, fent 7 parades de recorregut. Com has pogut veure, Mataró és ideal per venir a perdre't i, com diu la gent d'aquí, visca el Maresme lliure tropical. Les Santes són una de les festes més potents de Catalunya, però els mataronins se senten molt identificats amb aquest acte. No n'hi ha prou! Barreja la música, les comparses i les ganes de passar-s'ho bé dels joves. El No n'hi ha prou és el desig compartit dels mataronins i mataronines perquè la festa no s'acabi. S'ha tocades les 2 de la matinada a la Riera, en el moment en què obren les portes perquè surtin les diableses al ritme de la música, per donar pas a les altres figures de foc. La Momerota, que té cap de bou i cos de mulassa i que treu foc per les banyes i porta la gresca. I el Drac, amb la seva gran elegància. Tot seguit, les que no són de foc, l'Àliga, que és l'autoritat, i tota la família Robafaves, que surten a la Riera de petits a grans. La Toneta, la filla, amb el seu marit en Maneló, que justament han celebrat 75 anys de casats. I els 2 reis, la Geganta i en Robafaves, amb el Drac a la corona. I quan ja hi són tots, volten al ritme del tramvia de Mataró, perquè la música és imprescindible en aquest acte, amb la principal de la nit en directe tocant cançons mataronines i populars catalanes adaptades a l'electrònica. Un dels trets diferencials amb d'altres festes són els balls creuats, com el del Drac amb la Momerota i el seu voltafoc, o el de la mateixa Momerota i l'Àliga, que és quan s'ajunta el seny i la rauxa. La volta de totes les figures al ritme del No n'hi ha prou dona pas als comiats, on hi destaquen 3 moments únics. El de la Momerota, que revela tirant foc contra les autoritats que estan al balcó de l'Ajuntament, el ball mític dels 4 gegants amb les seves dormides i el moment més màgic de la nit, on tothom canta a una sola veu al voltant del rei Robafaves, que finalment li toca anar-se'n a dormir. Mataronins i les mataronines, que és ben bé que no n'hi havia prou. Glòria a les santes. Em vaig plantar allà i vaig dir, nois, us he de dir que pleu. Llavors vaig tornar a casa plorant. I vaig dir, és que clar, portava 12 anys. No, que era la Momerota i el Dragalió. Abans estàvem molt acostumats a viure la festa des de dins, ara, des de fa uns anys que ja no hi som, la nostra feina és a l'estiu, no? I no podem hipotecar una setmana ple mes de juliol. Sempre hem sigut molt de santes, molt de festa major, els nostres pares també estaven molt posats en la festa. A mig gas no hi pot ser, no? Clar, Deixar-li el lloc a algú que ho pugui aprofitar. Una de les coses que fa més màgica a les Santes és que és una festa major que als 70 o així, un grup de motivats de Mataró va decidir que després del franquisme s'havia de retomar, no? I tornar a fer una bona festa per una ciutat tan important. I aquella gent ho va fer molt bé i no sé, va crear com una cultura molt de ser partícip de que tothom va a les Santes, no? Siguis del barri que siguis, baixes a veure el seguici. I tot i que ara ja no hi siguem, crec que això ja no ho abandones mai. Què és Mataró per vosaltres? És el lloc on hem nascut, hem crescut i on formarem les nostres famílies en un futur. O sigui, nosaltres... Pels mataronins és molt difícil deixar aquesta ciutat, ens estimem molt. I algun lloc així que dius és que per mi és molt especial perquè no ho sé, de petits, sempre jugàvem allà. El Fossar Xic, per exemple... Estava pensant el mateix. Sí, no? És típic lloc on d'adolescents vas a passar les hores. Menjar pipes. Sí. Fer coti per coti. Parlant del català i tal, vosaltres esteu notant que ara, clar, els joves cada cop parlen menys català. Com veieu, com noteu el tema del català? Els Tiets és un grup que ha arribat a sectors de Catalunya on normalment no s'escoltava música en català i m'ho comenten, la meva parella és profe i amigues seves d'escoles de tot Catalunya ens ho diuen, no? Que hi ha molts nens i nenes que al seu dia a dia no escolten música en català ni parlen català, que després et canten les cançons de pe a pa, no? Clar, això és brutal. I crec que és guai que es perdi aquest estigma de que la música en català no mola i que és per catalans, sinó que la situació està molt fotuda i sempre que puguis contribuir amb un granet de sorra fent el que facis, doncs serà benvingut. No? Si fóssiu els presidents de Catalunya, què faríeu per millorar la situació del català? És complicat, Cultura ja la teniu, xec, que bé. No? Al final, crec que blindar la llengua en el sistema educatiu és una cosa ultraprimordial i que
a nosaltres ens semblava molt òbvia en el nostre moment, però ara no ho sembla tant, no? Llavors, jo crec que de les moltes coses que es podrien fer, això seria la primera.